L'actual situació econòmica i financera ha provocat que formin part del llenguatge col·loquial termes com rescat bancari, prima a risc, participacions preferents, productes híbrids, etc. I els que treballem al sector financer notem i patim un canvi molt profund, tant a les nostres relacions amb els clients com en les prioritats que ens transmeten els directius de les entitats. A la Caixa som molt conscients de què vol i necessita l'entitat. Hem de fer pinya perquè la situació del sector és complicada i, com ja hem demostrat, ens hi apliquem amb professionalitat. Treballem més hores, volem vendre i venem més. No deixem passar oportunitats de negoci, breguem amb el cabreig dels clients, suportem amb tipus d'interessos baixos en el passiu, etc. El resultat de tot això és un cost dels recursos dels més baixos del sector. I tot això ho fem amb un entorn de treball en què predominen les pressions, els fulls d'Excel de control, les 1001 reunions, els rànquings, els càstigs, els canvis d'oficines i la disminució del personal, els missatges amenaçadors i la pèrdua de les formes, perquè avui, més que mai, prevalen els números per sobre les persones. Els directius de la Caixa, amb les seves actituds i missatges, transmeten cada vegada més ansietat i urgència, i això està afectant negativament a dos nivells. D'una banda, es deteriora més la relació amb els clients i de l'altra es deteriora el clima laboral. Per la plantilla de la Caixa és evident que les condicions en què desenvolupem la nostra feina s'han deteriorat moltíssim, però hi ha un límit? Doncs sí, el límit de la dignitat, i no hi ha dignitat si contínuament estan valorant i qüestionant la teva professionalitat. Tots i cadascun dels treballadors i treballadores de la Caixa estem compromesos fins al moll de l'os amb la necessitat de generar negoci i així assegurar el futur de la Caixa. Però no tot s'hi val. Cal recuperar alguns dels valors que han fet de la Caixa una entitat capdavantera. Cal recuperar la confiança en la professionalitat de la plantilla i en el seu compromís. Cal recuperar els clients com els nostres millors comercials i cal recuperar la visió integral del negoci i del compte de resultats.